Doncs des d'aquest matí ha arrencat ja aquest Mercat de Música Viva, aquesta 35a edició del Mercat de la Música Viva de Vic. Ho ha fet aquí al Teatre Atlàntida, aquí just a darrere meu, on ha començat doncs, amb el primer espectacle només per professionals. Ja sabeu que el Mercat de Música Viva doncs, té aquesta doble vessant, eh? Aquesta vessant per professionals, per programadors de festivals, de concerts, de fires i d'altres mercats, no? On poden trobar aquí els nous projectes, les noves presentacions que estan preparant doncs, els artistes d'arreu del món. Recordem que aquest any Música Viva doncs, està basada al país convidat. És Itàlia, la part de la Púlia d'Itàlia. Tindrem grups doncs, de Salento i d'aquella zona, però també tenim doncs, grups emergents del panorama musical català, com també del panorama musical basc, o depèn d'altres llocs, no? També d'arreu de l'Estat. Seran 4 dies de música, de concerts a les places, als carrers. Com bé sabeu, també doncs, hi ha aquells concerts programats en clau festival, amb els tiets que ho estan petant aquest estiu. Ho deixem doncs, aquí i us deixem doncs, amb un petit reportatge d'aquest primer dia de Música Viva de Vic. La primera jornada del Mercat de Música Viva de Vic ha arrencat amb força. El duet Lo Sara Fontan ha estat el primer a trepitjar l'escenari de l'Atlàntida, on Marc Comezquida ha fet el concert inaugural a les 7 de la tarda. Aquesta 35a edició suposa un mercat de rècord. No crec que l'objectiu hagin de ser els rècords ni batre xifres cada any, però les batrem. No, vull dir que no és un tema d'intentar-ho, sinó senzillament es tracta de fer una programació que sigui interessant i sobretot de cara als professionals que vinguin al nombre més alt possible, i aquest any doncs, estem superant els l'any passat, estem per damunt dels 850, potser han crescut perquè han arribat alguns més que s'han acreditat a darrera hora. I a nivell de públic la idea no és que vinguin molta gent perquè això es peti, sinó que la gent que estigui ho gaudeixi de la música, dels grups que estan tocant al carrer, dels grups grans que toquen a places i escenaris diguem, més nobles, però que intentin anar a buscar coses que no coneixen i que vagin a descobrir. Durant aquesta primera jornada, l'entorn de l'Atlàntida ha estat el centre neuràlgic del mercat, amb concerts als auditoris i també amb les primeres presentacions ràpides dels professionals dels sectors. Programadors i organitzadors de festivals han recalcat la importància d'un espai com el Mercat de la Música Viva de Vic. És com l'inici del curs, no? Venim de generar el sector musical i de la cultura dels estius, on és el gruix de que tothom està molt enfeinat, té molts concerts i moltes gires, i el setembre doncs el mercat és com el punt de partida de la nova temporada, on especialment és molt interessant perquè s'hi poden trobar generalment les novetats que es presentaran de cara a l'hivern o a la temporada següent. El mercat és bàsicament una tornada al col·le, on es presenten totes les propostes una miqueta tant a gaire de tots els tipus musicals i estils. És un gran lloc, un aparador musical molt important realment, que Vic es faci doncs, un acte tan important com aquest, bàsicament perquè es dona una proposta cultural i una proposta doncs, musical molt extensa, que tant com a nivell de programadors com a nivell doncs, de manejaments i artistes, doncs és un molt bon lloc doncs, per donar a conèixer els seus projectes personals. PTS és un grup que lleva 18 anys en la carretera i bueno, després de, vamos a decir, haber cumplido los objetivos allí y estar viviendo un sueño, es verdad que siempre nos hemos sentido identificados un poco con la cultura catalana, hemos seguido muy de cerca pues, toda la evolución que se ha hecho aquí en la industria y yo creo que era el momento también de, bueno, pues de presentarse aquí, de darnos a conocer, de mostrar nuestro proyecto y al final de intentar buscar un pequeño hermanamiento entre tierras, ¿no? Des de l'Ajuntament de Vic han destacat les diferents vessants socials i econòmiques del mercat, que aglutina molta cultura en pocs dies, però també genera un volum d'activitat econòmica important per la ciutat. És impressionant, tenim més de 800 acreditats, penseu que tenim gent de tota Europa i algun de més enllà, gent vinguda de Sud-amèrica, aquest any el país convidat és Itàlia, tindrem una seixantena de concerts, la ciutat bullirà amb el que són els músics al carrer i tota l'activitat relacionada amb el mercat, per tant, en plenitud, en molt bona forma, el mercat després de 35 anys, en Marc Lloret sempre fa la broma que cada any és la millor edició, per tant, aquest any tenim la millor edició, i res, molt content jo com a regidora que tinc aquestes àrees que barregen cultura i estratègia econòmica, no puc estar més feliç perquè penseu que es respira cultura per totes bandes, però també hi ha molta activitat econòmica.
Durant els propers tres dies, la ciutat de Vic s'omplirà de música als carrers amb escenaris oficials, l'espai Off Mercat de la plaça dels Màrtirs i també amb els espais per als músics de carrer. En què tots els beneficis van directament als artistes.